Escolta'm, que ho passeu molt bé, Rafa, de veritat. Ai, de veritat. Però me suma la força del Rafa. Rafa, una abraçada forta, que ho passeu molt bé, de veritat. Bona vesprada. Molt bé. Moltes gràcies. Adéu, adéu. Susana, que si encara no en tenim prou, molt ràpidament comentar-te que en Sí? Alacant ara a les 7 comença la dansar, que és al voltant de la foguera oficial a la plaça de l'Ajuntament, i en una horeta una miqueta més tard, a les 8, n'hi ha desfilada folclòrica internacional. Per si me dona temps d'anar. si no vols anar a Xàbia, dius... Me'n vaig a Alacant Això és. i ho veig, perfecte, que se repartisca la gent, que n'hi ha Clar. festa, n'hi ha festa Per a a tots. tot arreu, i per a totes i per a tots. Gràcies, Javi. A vosaltres. Escoltes, pròxima parada. Juny sol ser el mes en què moltes i molts estudiants decideixen el seu futur acadèmic. I clar, en aquests casos sempre es tracta d'un camí difícil, no? No només pel que fa a la dedicació que hi cal, sinó també per la transcendència de les decisions que s'han de prendre, no? Si estudiar un grau, un cicle formatiu, ciències, humanitats, si serà la carrera encertada... Però amb el pas dels anys, moltes vegades, el nostre camí pot divergir, en gran mesura, sobre el que esperàvem. En pròxima parada hem eixit avui al carrer i els hem preguntat: està relacionada la seva feina amb allò en què es varen formar? Tenen perspectives de treballar de la seva disciplina? Això ens han dit. Jo vull estudiar història per a ser funcionari, perquè d'altra forma no veig que puga mantindre'm en un treball tota la vida, més que res perquè els treballs avui en dia, molts, sobretot per a la joventut, són precaris. Bueno, estic estudiant Belles Arts, així que no ho sé. Potser sí, no sé, creuem els dits. Quan vaig acabar la carrera no vaig treballar sobre el que m'havia format, però després sí que vaig tornar al que havia fet. Yo sí que estoy trabajando en lo que he estudiado, pero creo que aún tengo que probar muchísimas cosas para encontrar lo que de verdad me gusta, porque a lo mejor es otra cosa totalmente distinta a lo que he estudiado, que todo puede ser. Yo trabajo relacionado con lo que me he formado, pero al final, cuando tienes 18 años y eliges una carrera, creo que no estás suficientemente capacitado como para saber lo que te gusta realmente. Y es cuando empiezas a trabajar, cuando conoces realmente lo que te gusta. A mí me está costando mucho saber qué quiero hacer con mi vida, intentando encontrarme en este mundo, porque a mí por lo menos me ha costado mucho. Bueno, jo estic fent un màster de Història Contemporània, d'això és impossible treballar. Entonces, res, espero l'any que ve poder fer un màster de professorat i entrar a opositar i avant. No, ara no treballo i no. He treballat de moltes coses i del que me vas formar, de res. Jo vaig estudiar Belles Arts i treballo gratuïtament pintant, però no, això repercussió econòmica no té, i després tinc un treball a part per a poder menjar i avant. Yo me he ido formando en diferentes cosas y ahora como que de alguna manera se han alineado los astros y todo lo que me está formando, que era aparentemente dispar, está coincidiendo. Bueno, jo he acabat el grau en Administració i Direcció d'Empreses i estic treballant ara mateixa de comptable. La meva faena no m'apassiona, però me fan falta diners, així que és lo que n'hi ha. Ai, que jo borraria l'expressió és lo que n'hi ha del vocabulari mundial. De vegades, perquè, clar, ens implica una acceptació de les coses que sovint hauríem d'acceptar. Parlem sobre com prendre aquest tipus de decisions a llarg termini, que no és fàcil, no? Ho fem amb Juan Vicente Blázquez, ell és orientador educatiu, psicòleg i formador especialitzat en l'àrea escolar. Juan Vicente, bona vesprada, com estàs? Hola, bona vesprada. Estic bé, gràcies. Fins a quin punt resulta important prendre una bona decisió quan es tria un grau o un cicle formatiu, no? Perquè, clar, què ocorre si un jove s'equivoca el seu primer any? A veure, Susana, jo el primer que dic sempre és que encara no sé el que vull ser de major. ¿Vale? Estic amb tu. Perquè pense que, bueno, evidentment, no és que penses que la vida dona moltes voltes i els interessos canvien, aleshores moltes voltes sí que els adults posem molt el focus en aquesta decisió, no? Sobretot en el tema del cicle formatiu, carrera universitària, i en el fons el que no estem deixant és la capacitat i la tranquil·litat per a poder prendre unes decisions com toquen. De fet, moltes voltes les decisions tenen un biaix per lo que pensa algun familiar habitualment. Sí. I quan fan aquestes que s'han fet,
la majoria dels que estan fent batxillerat no saben exactament en quina carrera o en quin cicle estarien, dins d'un any o dins de 2 anys. Hi ha una incertesa molt gran i això parteix en gran part de que en moltes àrees de la vida no deixem prendre decisions, sinó que estem guiant massa. I hem de generar aquesta autonomia en la presa de decisions molt abans de la decisió purament universitària o de cicle formatiu. Ja. És que tu jugues tota una carta en aquest moment, la pressió em sembla molt gran i després, no ho sé, vull dir, hi ha molts factors, sobretot el que has dit que les persones canviem amb els anys, no? Els interessos canvien, no? Aleshores, en funció de quins factors s'ha de prendre la decisió d'estudiar una cosa o altra? Hi ha diferents punts que són interessants quan se fa una orientació vocacional o laboral o acadèmica. Per exemple, valorar, que la pròpia persona valore, no tant des de fora, sinó que la pròpia persona, aquesta línia de l'autonomia que comentava, els punts forts i febles que té, en aquest sentit, que faci una valoració en el moment actual. Evidentment, després hi ha canvi, no? I ja veurem, però la presa de decisions que se fa en el moment actual ha de ser raonada. Veure també quins interessos, fora de lo que és la part acadèmica o el que voldria ser a nivell laboral. També la duració, perquè també hi ha a voltes unes necessitats econòmiques depenent de cada família, que això també fa que al principi vaig a optar primer, a voltes passa, per una formació més curta i després ja veuré, no? Perquè necessites ja poder començar o poder entrar en aquest món laboral. També el temps que tingues, perquè no hem d'oblidar que hi ha molts estudiants que estan treballant per atraure i per a poder pagar els seus estudis. Aleshores també, si una carrera exigeix un nivell d'estudi molt gran, moltes voltes acaben per no decidir en aquesta carrera què més coses. Per exemple, aprofundir en el pla d'estudis, que moltes voltes una cosa tan senzilla com entrar a la pàgina en el web de la universitat i veure realment com són els manuals, conèixer a gent que treballa o que està dins de l'àmbit i preguntar. Aquestes coses que pareixen tan senzilletes, la majoria de voltes, quan atenem als adolescents, siguin en el col·legi o siguin en l'àmbit clínic, no s'han fet i són fonamentals. I no s'han fet moltes voltes perquè hi ha una espera, el que deia, de que els adults han guiat tant que aquesta presa de decisions o aquesta iniciativa l'han tallat. Doncs quina llàstima, perquè cal una altra vegada, no? Efectivament. I després, clar, un dels testimonis deia que es trobava perduda, no? Jo crec que això és prou normal que li passe, no? I més quan mai han tingut un contacte en el món laboral, no? I clar, com es poden acostar estos dos mons? El de la formació, primer d'allò que tries, d'allò que vols, i del món laboral? Una de les recomanacions que jo he fet sempre, ara no estic, no? Però he estat molts anys com a professor universitari, és, per exemple, en el meu àmbit, que és el psicològic, el que tocarem molt en l'àmbit del voluntariat, mentre estaven estudiant, perquè també és una manera d'apropar. Per desgràcia, algunes universitats no donen tota la part pràctica que tocaria. De fet, caldria modificar, no? I això és una crítica constructiva a alguns plans, no? per a que tocaran també aquesta part pràctica i els xavals, quan acaben la carrera, també tinguin la sensació de que més enllà de que poden continuar aprenent, no? En la part laboral, de que tenen, i jo ahir també intento empoderar-lo moltes voltes, perquè saben més del que pensen, no? En aquest sentit, crec que els cicles formatius ara mateix això ho fan millor que fa una dècada, que fa 2 dècades, i que moltes voltes han tingut molt mala premsa, no? Però és una via que jo intento recomanar i no... Comença en algunes famílies a deixar de ser la Maria, no? Que moltes voltes ha estat la Maria. Sí. I és important donar la importància i la professionalitat a la que s'està formant la gent i en modalitats com l'FP dual que permetís estar treballant el segon curs de grau superior i estar estudiant. I això, en carreres universitaris no hi ha tanta càrrega, per exemple, pràctica. D'acord? Aleshores, això també és veure el perfil, els interessos, les necessitats, no? Que també venim d'una crisi, no? Per desgràcia, hi ha situacions que a voltes no permetixen fer una formació i cal treballar per part d'alguns alumnes i la veritat és que això a mi personalment sí que em dona un poquet de ràbia, en aquest sentit. Per haver tingut potser més oportunitats, en el meu cas. Ja. No, que deia que sí, que vull dir que totes les crítiques que fem i que fas, entenc, i són tot constructiu i per a replantejar-nos les coses, sobretot ara que encara han de triar molts i clar, fixa't. Jo recorde
i amb això t'acomiade ja, perdona. Si jo haguera... Jo m'agradava una cosa, però la feina per a la qual l'havia de... O sigui, la professió no m'agradava en si, només estudiar-ho. I al final, doncs, em vaig decantar per periodisme, que també, evidentment, era la primera opció, primera barra amb l'altra. O sigui, que moltes vegades allò que t'agrada per a estudiar o per a formar-te, després la feina que t'ofereixen no és exactament el que et vols dedicar, no? I amb 18 anys, mare meu, amb 18 anys que han de saber, doncs, escolta, sí. Susana, un apunt, per a donar un poquet d'esperança. Sí. Molt de canvi en el primer any i en els 3 primers anys, per exemple, de carreres universitàries, i no passa res. Se canvia cap als interessos i l'important és acabar fent el que un vol, perquè si no després tenim adults que frustrats. Se la seva vida i estan frustrats. Efectivament. O sigui, molt d'ànim i suport de la família, per favor. Doncs sí, estic d'acord. Juan Vicente Blázquez, orientador, moltíssimes gràcies per haver-nos atès. Bona vesprada. Bona vesprada a vosaltres. Adéu. Adéu.